Estem a Cala Canyers, Cala Sanià. Cala Canyers està tancat a les embarcacions per seguretat, per respectar la zona de bany. En canvi, Cala Sanià hi fondejaven moltes barques i al final van optar per convertir-ho en un camp de bolles, com podeu veure, sense respectar tampoc els 200 metres o 50 metres de les roques. Però bueno, la gent es banya entre les embarcacions i bueno, i com veieu ja és l'hora punta, comença a haver-hi carreres, a veure qui troba un lloc, i si no el troben es posaran a davant dels altres i hi ha molt d'espavilat. Encara hi ha alguna boia buida. Hauria estat bé allunyar una mica les boies, precisament per poder fer snorkel. És una zona molt bona per nedar, però bueno, hi ha gent que li agrada nedar entre embarcacions. Allà n'hi ha un que s'està apropant, arriba l'últim, vol anar davant. Bueno, què hi farem? Salut! Seguim a Cala Sanià. Com podeu veure, els que arriben últims, ja és igual que hi hagi boies o no, volen anar davant de tot. Més a prop a les roques, i bueno, a vegades donen situacions ridícules de gent que no sap fondejar, no encara ve la barca, es fica sobre les altres o fan cops, s'han d'apartar, han de tornar a treure l'àncora. Evidentment, tot això fa mal al fons. Bueno, aquí poca Posidònia ha quedat ja, perquè després de tants anys de fondejos i d'àncores arrabassant la Posidònia i olis concentrats aquí, no és que quedi gaire Posidònia. Tot i així, són zones que tenim un litoral que es refaria ràpid si hi hagués interès per protegir-lo i reduir les activitats més impactants. Salut! Com veieu, les embarcacions que han arribat al final s'estan apropant al màxim de davant a les roques, s'estan pensant, un ja s'està posicionant per fondejar, més endavant que els altres. Una mica com a la platja, si deixes un metro d'espai vital, pot ser que vingui algú, se te fiqui al mig. Pot ser. Ja està amb l'àncora a punt. Pues res. Los últimos serán los primeros, diuen els navegants aquests. Bueno, com ja veieu, la llei de costes va establir l'anomenada zona de bany, que és un espai virtual imaginari, precisament per evitar tots aquests problemes, i estableix 50 metres, 200 metres de qualsevol cala, encara que sigui petita, de roques, i 50 metres de la resta del litoral, de les roques, fet que no es respecta. I bueno, aquí s'ha de navegar molt a poc, màxim 3 nusos, com és lògic. Curiosament, el tema del fondeig, tot i que no s'hauria de poder fondejar perquè és una zona de bany i s'ha de prioritzar la seguretat, els banyistes, snorkel, paddle, doncs per algun motiu es van descuidar de regular el fondeig en les zones no fondejades. En les zones no balisades. Per tant, aquí és on terrau la polèmica. Doncs no es pot fer fora. I és on hi ha incidents, enfrontaments, pot venir la policia, no et pot fer fora, i si et fa fora no et pot multar. Per tant, la normativa té un buit legal molt important que està creant important impacte no només a Catalunya, en tot el país, la normativa estatal. Salut! A la punta de Cap de Planes, espai protegit Cat Roig.
Aquí és un pas ideal per fer, també per banyar-se, per fer snorkel, ple de caus de peix, està molt bé, tranquil. Al fons es veuen les formigues, i aquí a la dreta ja estem Cap de Planes, Cala Bona, també, Cala Remendón i després Cala Estreta. Fa pocs dies feia un fort vent de tramuntana, crec que era. Clar, avui està tranquil, veieu, no hi ha ni una embarcació, però com fa vent, les embarcacions no els agrada estar que els hi toqui el vent. Aleshores, com que no hi ha vigilància o prou vigilància, aleshores moltes embarcacions entren de manera il·legal dins la zona de banyistes. En aquest cas està balitzada, perquè quan no està balitzada ja sabem que no coneixen la normativa, no la respecten i com que no és prou clara fan el que volen. Perquè és una zona també perfecta per banyar-se, per fer snorkeling, per passar amb el pàdel tranquil·lament, sense que les embarcacions et tirin a terra. Està bé. És preciós, tenim un llocs ideals. No sé si s'emplenarà o entrarà algú, però ara que és l'hora punta, surten a la carrera dels principals punts, Port de Llafranc, Camps de Boies de Palafrugell, això per la banda nord, i per la banda sud surten dels Camps de Boies i del port de Palamós. És una carrera constant d'un cantó a l'altre i bueno, i molt poca vigilància, la veritat que no, amb els anys que porto poques vegades he vist la patrullera, allò moviment constant d'aquí cap allà, la costa és molt gran, hi ha moltes embarcacions i calen més recursos, calen més recursos humans, tecnològics, drons, el que faci falta, s'ha de vigilar i millorar la normativa, modernitzar-la, adaptar-la a la problemàtica actual. Ja que passen les velocitats, és una zona allà, a vegades hi van els submarinistes a fer snorkel, hi ha una boia, però passen molt a prop a molta velocitat. Salut! Segueixo aquí a Cap de Planes, m'oblidava de dir que això era una zona, la conec bé i he estat molts anys i veníem aquí a vigilar i bueno, a documentar i a fer denúncies perquè tenim documentada aquesta cala i les altres plenes d'embarcacions de motos, era impossible banyar-se. Era una zona que hi havia força posidònia, de fet encara en queda una mica per aquí darrere, però l'efecte de les àncores ha fet molt de mal. Tants anys d'ancorar i treure l'àncora i han fet molt de mal. També la contaminació, evidentment. I què passa? Que el fondejar darrere, doncs també, clar, al no posar boies de fondeig, doncs la gent tira l'àncora i si es havia preservat la posidònia a la part de més enrere, perquè fondejaven a davant, doncs a la part de darrere també s'ha estat fent malbé tots aquests anys. Perquè a més ni està senyalitzada la posidònia ni res, majorment no està ni cartografiada i encara que es cartografiés s'ha perdut una gran part, malauradament. Una altra cosa que recordo d'aquí de Cap de Planes, ara que aquest pollet de gavià argentat, recordo que era una zona, hi havia molt de corb marí i molta gavina, perquè amb la meva barca nàutica o sobretot amb el caiac m'agradava molt anar cap a la zona de les formigues i m'agradava baixar a les roques, així era blanca de les cagrades, dels excrements de les gavines i talls de pollastre i ossos que havien arreplegat, suposo, en els abocadors, així és. I és curiós perquè no se'n veuen. Ja fa uns anys que jo crec que comencem a tenir més gavians a les ciutats i els abocadors i els camps que aquesta zona, el Camp Mar, i no veig ni un corb marí. No sé si és normal o no, encara no sóc expert en això. Salut!
Com veieu, les embarcacions es fiquen més endavant possible, dificultant el bany amb les cadenes i les cordes de l'ancoratge i fondeig. És complicat. I això que és una zona molt interessant per fer snorkel. Seria una zona genial si es protegís de la pesca i se reduís l'impacte, si es aconseguís recuperar el que és la biodiversitat, perquè aquí hi ha molt de cau, que podria haver-hi meros i sípies i moltes espècies. Malauradament aquí es fa pesca submarina, s'han fet campionats de pesca en aquesta zona i a més amb tanta barca, soroll, àncores, és complicat. Ja sabeu que els peixos també els molesta el soroll, no només a les persones, als animals. Salut. Aquí estem veu, la zona de Cap de Planes i aquí ens apropem a la zona de la Morisca, la zona del Crit, al fons es veu Cat Roig Castell, és al fons que la Llenya Franca. Evidentment aquí no és una zona balitzada, la gent no respecta la zona de bany que estableix la llei, perquè com que no es parla de fondeig, cadascú interpreta com vol la zona de bany i la seguretat. Llavors, per sort és una zona amb molta roca i no es poden apropar més, però seria un dels punts prioritaris de balitzar. Des d'aquí fins al pas, fins a la punta de l'escull que hi ha davant de Cap de Planes, perquè és una zona preciosa per fer snorkel, busseig i conèixer les nostres espècies, que és una mica el que s'hauria de promoure, un turisme més sostenible, respectuós. Com veieu, no paren d'arribar barques i això està així. Quina pujada, mare meva, dia sense aigua. Aquí teniu la cala del Badell, també una cala preciosa. Habitualment s'hi accedeix amb embarcació, hi ha colles que hi fan alguna xefla, però sobretot a temporada baixa així, perquè ara és impossible. Té accés a peu, l'agrupació excursionista va ficar-hi una cadena i té un accés a peu, no és molt fàcil, però com veieu no s'estableix cap zona de bany, simplement es converteix en un port i les embarcacions es fan els amos de tots els racons, dels millors racons que es podria banyar la gent tranquil·lament, sense el problema de les embarcacions engegant, endavant, enrere, tirant àncores, la pudor, benzina, gasoil, oli, és evident. I, sí que és veritat que quasi tothom accedeix en barca, però si algú respecta la zona de bany i es queda enrere, què passa? Que els que arriben últims es van ficant cada vegada més endavant. Deuen dir, mira, aquest és tonto i s'ha quedat aquí darrere podent anar davant. I és el que està passant. Els que arriben últims, com podeu veure, a l'esquerra com a la dreta, estan intentant anar més endavant que els altres i cada vegada es fiquen més a sobre. I aquí és com normalment succeeixen els accidents. Algú que s'ha capbussat i que evidentment no ha de senyalitzar perquè està en una cala al costat de la barca, pot sortir, fotre un cop de cap a l'hèlice o una maniobra mal feta, marxa enrere. Normalment la majoria d'accidents sol passar per això. I són accidents greus perquè les hèlices et poden matar. Aquí veiem, tots són la majoria d'àncores que han tirat, alguns es lliguen un al costat de l'altre, però majorment les àncores estan tirades al fons. Fons de pedra, alga, Posidònia, evidentment, pràcticament ja no en queda, han arrencat tota i segueixen les barques entrant ben endavant. Aquell vol anar més endavant que els altres. Més o menys el comportament és com a les platges per tot. Jo veig un forat i tinc morro, me fico davant de tot i aquí ja us espavilareu. I aquest s'ha ficat ben bé aquí, que no el pil tapa. Una mica més i ja surt a la platja. Allà potser hi ha 1 metre de fons. En fi, no hi ha cap respecte ni educació marinera ni res. I menys els darrers anys, que ha augmentat la venda d'embarcacions i
I a sobre, des del 2014, la llei permet portar embarcacions sense títol, embarcacions de fins a 5 metres i motors de 15 cavalls. Suficient per fer molt de mal i ocasionar problemes. No necessiten saber cap normativa, ni on te fundegen, ni com han de fer, ni res. Salut! Aquí tenia una altra perspectiva de la cala del Badell, més a prop de tirant cap a Cat Roig, que també segurament està ple d'embarcacions. Ja veieu que es fan els amos, és un fons rocós, d'alga marró, verda, bueno, no desconec, ja encara es conserva prou biodiversitat, tot i que amb l'escalfament es nota que es va degradant al fons, i a més amb les àncores, els olis, combustibles i la pressió que rep l'ecosistema, evidentment no ajuda a millorar, al contrari, sinó a empitjorar. Queda molta feina per fer i molt poc temps per fer-la. Salut! Mireu les onades que fan les embarcacions, que corren molt i que, bueno, els caiacs, si no tens una mica de pràctica, algun tomba de tant en tant. Sobretot quan passen a prop, perquè moltes embarcacions no tenen cap respecte. Ja veieu que van amb una velocitat molt gran, tot i ser un espai protegit. Això és un tema que s'hauria de regular. Al fons es veuen les illes Formigues, on tampoc es respecta els 50 metres, tot siguin roques. I a la dreta, tant a la dreta com a l'esquerra, hi ha uns boscos de pocinònia molt importants, igual que en el pas entre Capdeplanes hi ha boscos. Però no està senyalitzat, no hi ha boies de fondeig, aleshores la gent fondeja un creu i va arrencant la posidònia. És un problema que fa molts anys que dura. El nostre millor aliat contra el canvi climàtic encara no se'l respecta ni res. Salut! Ara som a la cala del Golfet, un antic penya-segat de roques. Antigament només era roca, era conegut com el Cau Toixó, però que als anys 60 un empresari va demanar autorització per abocar-hi camions de terra. Quan es va urbanitzar tota la zona del Golfet, van abocar-hi milers de camions durant uns quants anys, fins que es va anar formant amb els temporals i així es va anar creant la cala del Golfet, una de les més maques que hi ha. Possiblement ara s'estaria prohibit, segurament. Com veieu, aquí tampoc es respecta la zona de bany, és una zona preciosa per si es vol fer snorkel, anar amb el pàdel, anar costejant amb el caiac, però les embarcacions es fiquen ben bé o més a prop de les roques i la mateixa història es repeteix al llarg de tota la costa. Aleshores has d'anar nedant amb molt de compte, que no engeguin les barques, que no surtin, que no entrin. La gent no va amb boies perquè és incòmode i hauria de ser una zona on es respectés, es prioritzés el bany i les activitats més respectuoses, l'esnorkel, el pàdel. Un altre punt ideal per fer canal de natació i per balisar, per allunyar les embarcacions. La cala ja està balisada, evidentment, i no solen entrar les embarcacions. Salut!